El poliesportiu. Molt bona nit, des de l'estudi 1 de Ràdio Granollers us tornem a donar avui la benvinguda a una nova edició del poliesportiu. Avui estem a divendres i avui divendres parlem de bàsquet. Comencem! I anem amb el sumari d'aquest divendres. Primer, els divendres, ja ho sabeu, fem una miqueta de prèvia del que ens espera a nivell esportiu per aquest cap de setmana i després ens visitaran des del Club Bàsquet Granollers per parlar del torneig escolar de 3x3. Som-hi! Recorda seguir el poliesportiu a Twitter, Instagram o veure'ns a YouTube. El poliesportiu, l'espai on Granollers practica el seu esport. La prèvia. Anem amb la prèvia del cap de setmana i mica en mica, ja ho veieu, les competicions esportives es van tancant. Comencem amb handbol. El Freiking Balonmano Granollers rep la visita del Caserío Ciudad Real. Els d'Antonio Rama busquen sumar la darrera victòria de la temporada. Un triomf que podria significar la tercera posició a la Lliga Sobal. Quedarà per conèixer si aquesta tercera posició dona accés a una competició europea. El partit, recordem, es juga el diumenge a partir de les 6 de la tarda. Torn del waterpolo, l'absolut femení del Club Natació Granollers disputa la darrera jornada de la fase d'ascens a primera divisió femenina. Les de Joan Nicolàs necessiten una victòria després de l'ensopegada davant l'Alcorcón. Les vallesanes han de superar primer aquesta darrera jornada al Llevant i, si volen aspirar a l'ascens, han d'esperar un empat o una derrota de l'Escarxa. I tanquem la prèvia del cap de setmana parlant de futbol platja. La Torret acollirà els campionats de Catalunya de futbol platja d'aquesta temporada. Una competició que comença tot just aquest dissabte i comptarà amb participants locals. La penya blanc-i-blava i també la penya blaugrana de la Roca competiran en aquest torneig. Fem ara al poliesportiu una petita pausa per la publicitat i tornem amb més esport. Fins ara! Vols veure com es fan els podcasts en viu? Vine a la tarda del 3 de juny al Mercat Audiovisual de Catalunya i viu de primera mà i en directe els podcasts El Poliesportiu, La Porta Enrere i La Ronda Perversa. Viu el Mac Festival pensat per tu. La tranquil·litat de tenir la llum amb Repsol és impagable. Però per contractar ara la llum amb Repsol, estalviaràs 10 cèntims litre en carburant cada cop que paguis amb Wilet. És la mateixa llum, sí, però és una altra energia. Vés a la teva estació de servei Repsol de Vilanova del Vallès més propera i comença a gaudir de l'altra energia de Repsol. Consulta'n les condicions a Repsol.es/otra energia. Repsol, amb tota l'energia. Vols ajudar una intel·ligència artificial a entrar a l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana? El poeta Josep Pedrals t'espera a l'Edison el 3 de juny per veure i viure de primera mà les noves creativitats sintètiques. No t'ho perdis! Mac Festival, el Mac dels granollerins i granollerines. L'entrevista. Com us parlàvem al sumari, avui parlem del torneig de bàsquet 3x3 escolar que ha organitzat el Club Bàsquet Granollers i per parlar-ne avui ens acompanya a l'estudi de Ràdio Granollers el Xavi Gomà, membre de la Junta Directiva del club i també el director d'aquest torneig 3x3. Xavi, molt bona nit. Hola, bona nit, què tal, com esteu? Bé, amb ganes de parlar d'aquest 3x3. Abans, però, de començar la conversa, l'entrevista com a tal, hem d'anar amb una secció anomenada La Pregunta. La pregunta.
Amb aquesta música ens endinsem amb la pregunta d'avui, un espai on vosaltres, els oients i espectadors del poliesportiu, en sou protagonistes. Cada dia per Instagram us informem qui vindrà a l'estudi de Ràdio Granollers i allà us hi posem una caixeta on hi podeu formar les vostres inquietuds. I avui, Xavi, et pregunten... Cuidado, aquesta no... Aviam. Diuen, quantes pilotes es poden arribar a perdre en un torneig escolar de 3x3? Realment n'hem perdut poques. Jo diria que no hem perdut cap. Imagina't. No he perdut cap ni una? Jo diria que no. Però al llarg de la temporada unes quantes. Al llarg de la temporada no sabem què passa, les pilotes ara hi són i de cop i volta no hi són. Més o menys t'he de dir que cada temporada estem comprant unes 70 pilotes. Bueno, I ja és. com 30 o 40 desapareixen. Però pel 3x3 només? No, només per 3x3 les fem servir també per fer els entrenaments amb els nanos i les nenes, però òbviament també les fem servir. És veritat que pel 3x3 van treure unes noves que són de la federació, que són Wilson, les tenim ben guardadetes i les vam fer servir aquest dia pel torneig. Resposta resolta. Anem a parlar més d'aquesta actualitat, com és la recent celebració del torneig de 3x3 de bàsquet escolar. Xavi, així a grans trets, quina valoració fas de la jornada? Doncs realment estem força contents perquè és només la segona edició que hem fet i ja han participat uns quants jugadors, més de 100 jugadors i jugadores, i gairebé que hem crescut un 40% respecte a l'any passat. Ens queden coses per millorar, seguirem millorant i amb ganes de fer més coses. O sigui, si jo no em vaig equivocat, mirant el díptic d'una mica del torneig, posava que fins a màxim 100. O sigui, heu arribat a omplir el torneig. Bueno, hem hagut de tancar les inscripcions i hem passat una miqueta dels 100 jugadors. Vull dir que molt bé, sí, pensàvem, l'any passat van estar al voltant d'uns 60 jugadors, aquest any 100, hi ha hagut equips que s'han volgut apuntar però ja no han estat a temps, però que no pateixin, l'any que ve tornarem a fer una altra edició i intentarem incrementar el nombre de jugadors i equips. Per què diries que ha pujat tant aquesta participació en el vostre torneig? Bueno, l'any passat va ser la primera edició, moltes nenes i molts nens, i així mateix els profes de gimnàs, que són també els que han ajudat a impulsar una mica aquesta activitat de les diferents escoles de Granollers, doncs van quedar contents. I el fet de quedar contents també els ha animat a apuntar-se a aquesta segona edició. Altres nens que van venir a jugar també s'ho han dit als seus amics, als seus companys de la classe: escolta, apunta't amb mi, que farem un equip, ens ho passarem bé, i bueno, jo crec que el boca a boca també ens ha funcionat. Precisament parlem de les escoles. Quin feedback us han donat aquestes? Bé, les escoles el feedback ha estat positiu. Bueno, els nanos s'ho han passat molt bé, ha estat una jornada molt maca, els pares han estat entretinguts també, fins i tot els hi vam muntar una paradeta amb un patrocinador que tenim que ens subministra bosses i bolsos i, bueno, ho puc dir, De l'amor, no? El de l'amor. El de l'amor. I vam poder apuntar una paradeta també perquè s'entretinguessin els pares per si volien fer alguna bosseta o així, i molt bé. El feedback ha estat positiu. Els nens han sortit encantats, i això, nens i nenes. Això sempre suma. Com funciona aquesta relació amb les escoles? Vosaltres aneu, els hi presenteu el projecte, o si més no el torneig, i a partir d'aquí ells... Bé, doncs mira, sobretot iniciem els contactes amb les escoles a través del tast que organitza l'Ajuntament de Granollers, que fan diferents esports amb nens de tercer i de quart, i sempre enviem uns quants monitors a fer el tast d'esports que organitza l'Ajuntament. Aquí aprofitem per portar els nostres díptics, per parlar amb els professors de gimnàs, de les escoles que ens porten els nens i les nenes, ja introduïm un petit 3x3 en el tast aquest que fem, que hem participat els 3 dies que va fer l'Ajuntament, i aquí ja els apuntem que el dia que volem fer el torneig i que els anirem contactant. A partir d'aquí seguim un contacte, anem parlant amb diferents professors de gimnàs o amb directors d'escoles i anem fent un seguiment. I mica en mica doncs se'ns van apuntant. Sí que és veritat que amb el 3x3 a vegades ens arriba tot una miqueta més justet i al final l'última setmana s'acaben tancant equips. Però bueno, és normal, amb un 3x3 això passa sempre.
Igualment, parlant del 3x3, és una modalitat, no?, que podríem dir que és bona per introduir-se també en el bàsquet. Sí, bueno, inicialment quan vam començar a pensar què podíem fer per fomentar el bàsquet a les escoles de Granollers, clar, muntar equips de 5 jugadors o jugadores o més era complicat i vam pensar, fem-ho en un format més reduït, un format més dinàmic, els partits també són més curtets, són de 10-12 minutets i això sempre és molt dinàmic perquè el joc no s'atura i vam pensar, mira, és una bona manera de que els nens comencin a conèixer, nens i nenes, comencin a conèixer aquest esport. Comencin a botar la pilota, a córrer... Bueno, com a anècdota, un dels voluntaris que tenim que ens feia d'àrbit, però he de pitar passes i dobles. I no, tu deixa que juguin i que s'ho passin bé. Perquè acabem de començar a jugar, si no estaríem tota l'estona xiulant i aturant el joc. Clar. No, deixar que juguis. Si vols esperes un momentet, mira, només podeu fer 2 passes. Ja està. I així fem. A nivell, suposo, de club, també és aquestes competicions que us ajuda a eixamplar una mica la base. Totalment. Això ens ajuda a fomentar la base, l'escoleta que en diem nosaltres, a que vinguin més nens i més nenes, però la idea és que també, que ens agradaria, és que els nens i nenes fessin bàsquet als seus patis de col·legi i fins i tot poder-los ajudar, que aquí estem oberts a fer-ho, poder-los ajudar a organitzar activitats extraescolars en el sentit de dir, escolta, si hi ha alguna escola que vulgui fer una activitat extraescolar de bàsquet a les tardes, després, doncs nosaltres disposats a facilitar o buscar entrenadors perquè aquestes activitats puguin sortir. Perquè al final el que volem és que el bàsquet torni a ser important a la ciutat. Jo el que et diré del bàsquet al pati, vull dir, si jo recordo la meva època de quan anava a primària, per exemple, és que, clar, el principal material, que és la pilota de bàsquet, sí, era impossible de tenir, a no ser que estiguéssim a classe d'educació física. Perquè, clar, jugaves a pilota de futbol, però amb pilotes de futbol, d'aquestes de goma, o de plàstic, que les xutaves i si feies uns efectes tremendos, però la pilota de bàsquet no hi era. Era més complicat, Sí. És un palet més complicat. Et dono una idea, perquè, per exemple, que la vaig a portar a l'escola on va el meu fill, Sí. i és que li vaig dir al meu fill, parla amb la mestra i digue-li si pots portar una pilota de bàsquet. Li vaig donar la pilota de bàsquet i va portar una pilota de bàsquet. Jugaven a bàsquet. Oh, i la va tornar a casa? Bueno, la pilota no va tornar. Ja vam tenir clar que aquella... però era una pilota que valia 5 euros, escolta. Bueno, ja, però a vegades són coses que passen. Si hem de subministrar pilotes a les escoles perquè puguin jugar, cap problema, que ens truquin, ens contactin i ja ho mirarem, això. I ja insuflem de pilotes de bàsquet a tot arreu. Per molt que sembli nova la modalitat de bàsquet 3x3, ja fa anys, no, Xavi, que està rondant? Sí, està agafant, mica en mica, està agafant més impuls. I bueno, hi ha jugadors que estan jugant 5x5, normal. La veritat és, a veure, jo he fet també, a part, un curs una mini masterclass de 3x3, perquè et penses que el joc del 3x3 pot ser semblant al bàsquet de 5x5 i no. No té res a veure, és molt diferent. De fet, quan com a entrenador et diuen escolta, mira, les normes, comences a com organitzar el joc, t'explota el cap, perquè és molt diferent. Però vaja, per iniciar-te, que és el que volem, està estupendo. Però el 3x3 sí que és veritat que està agafant força. Nosaltres tenim també dintre del club una divisió de 3x3, que tenim 15 equips, i, bueno, de fet, l'any passat els sèniors van acabar campions de Catalunya, i aquest any també hem tingut un equip femení que ha quedat campiona de Catalunya. Ara ho parlarem més a fons, el tema dels campionats de Catalunya, però deia que no és gaire nova, perquè anem a recuperar ara, Xavi, un arxiu de l'any 1993, on a Granollers s'hi va celebrar una competició de bàsquet de 3x3. Anem ara amb l'efemèride d'avui. Canviem de tema i parlem ara de bàsquet. Aquest cap de setmana s'ha disputat el torneig de bàsquet 3x3 organitzat per la Federació Catalana i el Servei d'Esports i que va aplaçar-se fa 3 setmanes a causa del mal temps. En total hi van participar 164 esportistes dividits en 41 equips de diferents categories, tant masculins com femenins. L'escenari dels partits va ser l'Avinguda del Parc. L'Avinguda del Parc ha estat escenari aquest cap de setmana de la celebració d'un torneig de bàsquet 3x3 que van organitzar la Federació Catalana de Bàsquet i el Servei Municipal d'Esports.
En total, han participat en la competició 41 equips, que van aportar 4 jugadors cadascun. El fet de tancar-se les inscripcions 2 dies abans de l'inici del torneig, tal com obligava la Federació Catalana, va impedir que una important quantitat d'esportistes que volien apuntar-se el mateix dissabte no ho poguessin fer. Aquest fet va disminuir les previsions del Servei d'Esports, que volia arribar al centenar d'equips, però que era conscient que això podia passar. A la jornada de diumenge van disputar-se les semifinals i les finals. Aquesta que veuen va ser la de categoria sènior masculí, que va enfrontar els equips de la Finca i el Sinofosport, amb samarreta blanca. El conjunt de la Finca sortia com a favorit per proclamar-se campió i finalment ho va aconseguir. L'equip guanyador estava format per Esteve Rodríguez, Joan Lluís Solves, Dani Montserrat i Albert Sala. L'equip del Sinofos va plantar cara fent accions com aquesta. Però el seu rival va replicar amb una cistella de 2 de Solves. Amb aquest bàsquet, la Finca va arribar als 25 punts i, per tant, va guanyar el partit. Per tancar aquest torneig es va fer el lliurament de trofeus que va anar a càrrec de diferents personalitats polítiques de la nostra ciutat. A continuació, Jordi Romer, cap del Servei Municipal d'Esports, va mostrar-se satisfet de com havia transcorregut el torneig. Les jornades creiem que han estat prou positives, creiem que ha anat la cosa prou bé. L'única cosa que sí que ens ha sabut greu és que haguéssim pogut doblar la quantitat de gent participant si la gent no hagués vingut el dissabte mentre la competició ja estava en funcionament i haguessin intentat aportar-se fora de temps. Si aquesta gent que tenia ganes de participar es hagués pogut inscriure en el seu moment, possiblement haguéssim doblat el número de participants. Abans de marxar cap a casa no hi van faltar les fotografies pel record amb els trofeus aconseguits en aquesta primera edició del torneig 3x3. Xavi, coneixies a tot Cristo del vídeo, m'has dit, eh? Bueno, el món del bàsquet és el que té, que ens anem trobant per les pistes i coincidim. L'Esteve Rodríguez, que era el que feia la cistella final, ja anava a l'escola on estava jo, era un any més gran que jo, i al pati a vegades jugàvem junts. Ell ja estava a la penya, per cert, quan era més jovenet. I el presentador? El Xavi Jiménez, tu havies jugat amb el Xavi Jiménez, m'has dit. Amb el Xavi Jiménez també havia jugat, també, sí, que també anava a l'Escola Pia i també per allà havíem jugat. I què ho feia millor, de jugador o de presentador? Home, jo potser diria que de presentador, eh? Sí? De jugador tenia molta voluntat, com jo. Però, bueno... Per tant, tu al 93 ja estaves jugant a bàsquet. Jo al 93 estava jugant a bàsquet, sí, jo des que tinc 10 anys que jugo a bàsquet. Al Club Bàsquet Granollers, també? Vaig jugar al Club Bàsquet Granollers, vaig jugar al GEC, sobretot, i després a les Franqueses i al Lliçà d'Amunt. Has voltat la comarca, eh? Una mica la comarca, sí. I ara la junta directiva? I ara la directiva del Club Bàsquet Granollers, sí. Des de fa quan? Doncs porto un parell d'anys. Un parell d'anys? Sí. Sí, fa poquet. Fa poquet. Sí, vas veure l'últim any del Joan Nadal? Això mateix, sí. I ara amb el Francesc Jané? Això mateix. Bueno, sí. Aquí una mica la transició Això. de tot plegat. Em deies, que el 3x3 ha tingut una explosió mediàtica molt gran, convertir-se sobretot en esport olímpic. Sí, bueno, ha estat tot un boom. Sí. No hi havia, cada cop hi juga més gent i participa més gent. A la Federació Catalana també està incrementant-se el número de fitxes i nosaltres també tenim una secció que una mica lidera en Planes, que ha estat seleccionador de Catalunya, també de 3x3. Vull dir que aquí també tenim un bon foment. Home, el David Planes va estar aquí explicant-nos una mica d'això del 3. Ens va fer, suposo, una mica de masterclass, que suposo que és la persona que us la va fer vosaltres, també, o no? Ui, tant. Ell ja porta un projecte amb el 3x3 que el té molt clar. Sí. I amb les pistes que se'n van estrenar fa uns anys a Llerona, també. Sí. Són xulíssimes, aquelles pistes també per jugar 3x3. De fet, el club, ho deies abans, ha aconseguit grans resultats amb aquesta modalitat. L'any passat, campions de Catalunya. Aquest any es va anar al torneig del final, que va ser a Andorra. Sí.
que hi vam tenir l'Arnau Murciano, Marc Correcte, Subiracs, correcte. bueno, jugadors de primer nivell, no tots del primer equip, però sí de primer nivell, que bé, estan guanyant moltes coses al 3x3. Sí, no parem. I equips femenins també, que han quedat campiones de Catalunya també aquest any i bueno, estan ben entrenats també, Però, bueno, hi ha foment i tenim la secció de 3x3 que els empenyem. I si saben jugar 5x5 després amb 4 cosetes, també juguen bé. Clar, suposo que deu ajudar, sobretot aquells jugadors, no?, que a la defensa, bueno, els hi va una mica més igual, no? Sí. I volen córrer poquet, però el tir és molt important. No, el 3x3 o sigui, és molt més cansat i corres molt més amb un 3x3 que amb un 5x5. Sembla mentida, perquè és que és dinàmic i ho tenen, bueno, els entrenadors ho tenen controlat i tot, les pulsacions és que no et baixen, perquè el 3x3 realment no pares. I per això són 10-12 minuts que és un no parar, un no parar, un no parar. Tu havies jugat a 3x3 o no? I, bueno, jo algun 3x3 així de... Sí, de patxangueta i portar algun equip que havíem, bueno, entrenant-lo, també, que havíem arribat a anar, bueno, a finals de campionats de Catalunya, però que no vam acabar... Vam fer un paper digne. No sempre es pot guanyar. No sempre es pot guanyar. Ara estàs entrenant també, Xavi? Ara faig de segon entrenador amb un equip infantil, també, sí, per allò que, bueno, el coquet sempre queda, no?, de les pistes, però més organitzant coses i això. És que al final, si no, el cap de setmana... Bueno, a casa tenim molt bàsquet i a casa ja diuen a vegades ja està bé de bàsquet, no? I ara què estàs fent? No, ara estic organitzant el 3x3. I ara què? No, és que ara tenim una junta. No, i ara? No, és que ara tenim entrenament. Bueno, Déu-n'hi-do. Et va costar molt això d'entrar a la Junta, quan t'ho van proposar? Vas dir, vinga, va, sí. Doncs realment sí, perquè ganes de fer coses tens, i idees tens, i el que passa és que, bueno, com que tot és un tema de voluntariat, clar, té un punt de sacrifici i esforç, i a vegades això, doncs, costa. I jo vaig entrar una mica, vaig parlar amb el Francesc Gené, i vaig dir, escolta, jo igual sí que entro a la Junta, amb el Joan també vaig parlar, però jo tinc idees, i m'agradaria executar-les. Però per fer-les també necessito que s'incorpori més gent i que hi hagi un cert punt de recolzament. I la veritat que, hòstia, al club hi ha gent molt maca que empeny i que ajuda i que, bueno, jo el 3x3 escolar no l'hagués pogut fer sol si no hi hagués hagut tota l'ajuda que hem tingut més de 20 voluntaris que ens han ajudat, coordinadors i entrenadors que ens han ajudat, membres de la junta directiva que també han estat allà darrere donant el recolzament i ajudant, és una passada. Això sol no es pot, aleshores et trobes amb un equip de gent que funciona, si no això és impossible. Quines idees tens? O sigui, a banda, evidentment, d'aquest torneig escolar de 3x3, quines idees has tingut més que estiguis en vies d'executar, potser? Que ens puguis explicar. Bueno, a veure, el club no para de tenir idees, vale? Una de les coses que volíem fomentar precisament era com fomentar més el bàsquet en categories, o sigui, en petits, i el bàsquet escolar. I aquesta és una de les coses que jo volia fomentar, bueno, que jo, no jo, sinó que el club volia fomentar envers a Granollers, i no només Granollers, sinó que ens posem en la zona metropolitana de Granollers, que ja mica en mica anirem expandint, perquè aquest any, per exemple, també han vingut escoles de les franqueses, perquè el nostre pavelló està a les franqueses, de fet. Aleshores, bueno, i ja l'any passat va haver-hi gent que es va voler apuntar, i fomentar, jo estic a la unitat, diguem, de foment del bàsquet, que és això, que les escoles i ampliar la base i que la gent aconseguim que vinguin al pavelló, portar escola convidada a veure partits, per exemple, això és una de les idees que tenim també, fer un conveni amb escoles per poder fomentar el bàsquet. També hem signat un conveni amb l'Escola Pia per fomentar el bàsquet, amb el qual, escolta, intentem programar activitats conjuntes. Per exemple, vam començar amb el torneig de Nadal, que ja vam fer una col·laboració. Per exemple, la presentació del torneig de Nadal la vam fer a les instal·lacions de l'Escola Pia.
tenim idees, però hem d'anar avançant-les, i mica en mica. No tot es pot fer de cop. Home, i tant que no. I per anar tancant, em deies abans que teniu encara un piló de feina abans de no marxar de vacances d'estiu. Quines activitats teniu previstes abans de tancar la temporada, per dir-ho d'alguna manera? Doncs mira, ara tenim, el dia 30, tenim uns finals de campionat de Catalunya femenins A2, que estan molt bé, que juguen el Joventut de Badalona contra les Plugues i el Granollers contra el Manresa. Vull dir que, bueno, això són les semifinals i l'endemà tenim les finals. O sigui que són petitones, però guerreres. Sí, sí. Després també tenim la botifarrada, que és com un acte social per clausura de temporada, que és el proper divendres dia 12, que tenim entrepà, botifarra, beguda i això, amb només 8 euros. I escolta, destinat a molta gent que a vegades, equips que volen fer el sopar de final de temporada, doncs facilitem les instal·lacions del club, ho posem allà, fem unes petites activitats i amb la botifarrada donem la clausura de la temporada. Això és el més imminent. Doncs recordem, el Club Bàsquet Granollers que continua organitzant el torneig de bàsquet 3x3 escolar, que ha organitzat ja la segona edició. Xavi Gomà, moltíssimes gràcies per parlar avui amb nosaltres. A vosaltres. Doncs vinga, nosaltres que tanquem ja el poliesportiu d'aquest divendres. Ja ho sabeu, ens podeu escoltar a Ràdio Granollers a partir de les 8 de la nit, o si ho prefereixen ens poden veure a Vallès Oriental Televisió a partir de 2:15. Que passin un molt bon cap de setmana. Fins dilluns.